El Consell de Mallorca fa una crida d'auxili al govern central davant l'increment d'arribades de menors no acompanyats i ha sol·licitat per aquesta setmana una reunió imminent amb delegació de govern. Els responsables de l'Institut d'Afers Socials ja han avisat que el sistema de protecció de menors es troba al seu límit i no té els recursos necessaris per abastir la crisi migratòria. Demanen més dotacions econòmiques i més personal, així com una ampliació dels espais per atendre i acollir els menors que arribin en aquestes condicions. De fet, el cap de setmana passat, l'entitat ja va haver de concertar de manera urgent l'arribada d'una quarantena de menors que han estat traslladats als espais en desús de la residència de Bonanova. En aquest darrer any, l'entitat ha incrementat en 102 les places residencials per atendre aquesta crisi migratòria i es preveu l'obertura imminent d'un nou centre amb 6 places més.